quan vulguis. Bé, doncs la conferència tracta de la Teresa Claramunt, que té molts fets importants per, diguem, parlar d'ells. És una dona que és sindicalista, és una obrera tèxtil i a més va desenvolupar les bases del feminisme anarquista. Llavors, des d'aquest punt de vista és molt original, donat que normalment les feministes eren gent de classe mitjana, eren mestres, i en canvi per la Teresa Claramunt era una obrera i per tant té molt més de valor que... Bueno, no més, però sí és especial, no? Ella va estar molt relacionada amb el sindicalisme, però també amb un altre àmbit de sociabilitat molt important a Sabadell, que va ser el lliure pensament, on tenia relació, i després també a Barcelona continuarà, amb gent que era republicana, espiritista, maçona, etc. I per tant, també aquest aspecte és molt interessant de conèixer d'aquesta dona.